Bona tarda a tots, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, que coneixeu bé. Estem aquí per celebrar el 40è aniversari del grup català de sociolingüística. Enguany, gairebé cada any és un any d'aniversaris, però alguns són importants, els altres són molt importants. Jo diria que aquest n'és un dels importants, tant pel grup català de sociolingüística com pel fet de la sociolingüística. Aquí tinc una definició, que tots hi estareu d'acord, del DIEC, que diu disciplina que estudia les interaccions entre la llengua i el medi social, especialment, etc etc. Bé, la llengua, la comunicació i la capacitat de viure en societat són característiques que ens diuen els antropòlegs, els biòlegs, que caracteritzen la nostra espècie, de manera que per això deia que segurament no pot haver-hi una disciplina més important que la sociolingüística en aquest sentit, analitzar de quina manera ens comuniquem en societat té aquesta importància. Hi ha diverses coses, els que m'acompanyen a la taula, la directora general i Joan Pujolà, president actual de la SOCS, diran la seva, però jo voldria recordar que un dels pioners del grup català de sociolingüística no és avui aquí, que és en Francesc Vallverdú, i que té problemes de salut, però en fi, ens ha enviat un missatge que es llegirà després, i que com que això es projecta per streaming, doncs ens deu estar veient, i per tant una salutació no només als presents, sinó als que a una certa distància també ens acompanyen. Res més, si penso que s'ha de projectar en aquests moments el vídeo sobre les SOCS abans de la teva introducció, doncs endavant, quan vulgueu. Gràcies. Es transforma la realitat lingüística del país. Fa 40 anys era una realitat molt diferent de l'actual. El català tenia un paper marginal a la vida pública catalana. Per això, l'any 1973, amb el propòsit de conèixer a fons la realitat del català, un petit col·lectiu de sociolingüistes dels territoris de parla catalana va decidir d'organitzar-se i va constituir el Grup Català de Sociolingüística, que actualment és la Societat Catalana de Sociolingüística, coneguda amb l'acrònim de SOCS. La SOCS apareix al mateix temps que la sociolingüística en els territoris de llengua catalana. Llavors, per tant, tots els debats van apareixent i es reflecteixen en el si de la societat. La primera trobada va tenir lloc a la Universitat Catalana d'Estiu amb la participació de sociolingüistes com Antoni Maria Badia i Margarit, Jordi Carbonell, Gerard Bassalls, Domènec Bernardó, Bernat Riu, Aina Moll, Vicent Pitarc i Francesc Vallverdú. Francesc Vallverdú, president del grup des de l'any 1991 a l'any 1999, ha il·lustrat aquesta trobada a un dels seus articles, com mostren aquestes línies. El mes d'agost de 1973, a Prada de Conflent, a redós de la Universitat Catalana d'Estiu, un petit nombre de lingüistes i cultivadors d'altres disciplines va manifestar el propòsit de constituir el Grup Català de Sociolingüística com a fruit d'una voluntat de normalització de la llengua catalana i d'un interès pel desenvolupament de la sociolingüística a la nostra àrea. La presentació del Grup Català de Sociolingüística va tenir lloc l'any següent, el 1974, al 8è Congrés Mundial de Sociologia de Toronto. La Societat Catalana de Sociolingüística i en el seu origen el Grup Català de Sociolingüística va representar probablement el primer impuls que va rebre la sociolingüística als països de llengua catalana. Entre l'any 1975 i el 1977, els membres del grup contribuïren a impulsar la ponència de llengua del Congrés de Cultura Catalana. L'any 1980, la Generalitat de Catalunya va crear la Direcció General de Política Lingüística, liderada per Aina Moll. El Grup Català de Sociolingüística constituïa ja l'avantguarda de la sociolingüística catalana. L'any 1986, el grup va participar al segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana. Una cosa és la lingüística, és la descripció de la llengua, les parts de l'oració, etc. Altra cosa és la sociolingüística, que és les qüestions d'ús de la llengua. Els factors exteriors que intervenen en el desenvolupament normal o anormal de la llengua
l'estudi d'això, és l'estudi de sociolingüística. Els seus treballs han influït en la base intel·lectual de les polítiques lingüístiques i de normalització de la llengua de la Generalitat de Catalunya i la resta dels territoris de parla catalana. El concepte de normalització lingüística s'inspirà, sobretot, en els treballs de Lluís Vicent Narasil. L'any 1991, el grup va obtenir representació al Consell Social de la Llengua Catalana de la Generalitat de Catalunya. També va tenir un paper destacat en l'entrada de la sociolingüística com a disciplina a la universitat. Val a dir que a partir d'aquells anys, de finals dels 70, l'inici de l'anomenat període democràtic, la sociolingüística s'ha estès a moltes altres universitats amb un valor desigual. Hi ha universitats on la sociolingüística és una pura optativa, perquè tinc la sospita o tinc la creença que per a molts lingüistes la sociolingüística continua sent bastant poc important, perquè no afecta el nucli de l'estructura. Jo, evidentment, no hi estic d'acord. Crec que un bon lingüista ha d'entendre l'ús social de les llengües. Home, jo crec que el que ha permès, primer, que hi hagi gent que s'hagi pogut guanyar la vida de la sociolingüística, que hi hagi hagut sectors que s'han pres la sociolingüística d'una manera despolititzada. És a dir, hi ha algun que s'hi dedica sense haver de tenir una pressió per donar vies per la solució del tema de la llengua. Aquesta entrada en el món acadèmic ha permès que hi hagi hagut una diversificació. Hi ha moltes sociolingüístiques ara. A més d'organitzar debats i seminaris sobre diferents aspectes sociolingüístics, la SOCS publica la revista Treballs de Sociolingüística Catalana des de 1977. Des de fa 30 anys, membres de la SOCS col·laboren en l'anàlisi de censos lingüístics i enquestes de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. La SOCS té una funció molt important com a observatori dels canvis socials que tenen relació amb la llengua. El seu paper ha estat fonamental per entendre fenòmens com l'onada migratòria de principis del 2000. L'any 2001 es van organitzar les primeres jornades del Grup Català de Sociolingüística. Es van centrar en la necessitat de fomentar l'ús interpersonal del català amb els nouvinguts, tema que fou també objecte de campanyes de sensibilització des de la Direcció General de Política Lingüística. L'any 2003 es va instaurar el Premi Lupa d'Or al millor llibre de sociolingüística publicat en català. Actualment porta el nom de Premi Modest Reixac, eminent sociolingüista. L'any 2004, el grup es convertí en l'Associació de Sociolingüistes de Llengua Catalana. L'últim gran canvi de l'associació ha estat la seva integració com a societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans amb el nom de Societat Catalana de Sociolingüística. L'IEC va ser interessant per la SOCS des del principi de la societat, en el qual els primers anys, 80 ja o 70, es va intentar que hi entrés la societat a l'IEC. En aquell moment no va poder ser, i després, a l'any 2005, la Junta presidida pel president Emili Boix va decidir posar en marxa aquest mecanisme de petició d'entrada a l'IEC. Un dels motius és la conveniència i la necessitat de que la SOCS, que era una societat petita i sense connexió directa amb altres entitats, pogués formar part d'una organització important com és l'Institut d'Estudis Catalans, que és la principal organització que s'ocupa de la ciència catalana i que dona una gran importància a la producció científica en llengua catalana. I d'altra banda, també era molt convenient per a la SOCS poder disposar d'un organisme que li donés un suport logístic i econòmic que no tenia fins llavors. Durant tots aquests anys, la SOCS ha treballat per tenir un coneixement científic dels fenòmens sociolingüístics. Gràcies a la recerca en sociolingüística, l'acció de governs autonòmics i municipals de les terres de parla catalana i la voluntat tossuda de la ciutadania, que en tot moment ha mostrat el suport social a la llengua, l'ús del català ha anat creixent quantitativament i qualitativament. Jo crec que actualment, i en relació al futur, la SOCS té reptes importants, sobretot en dos aspectes que tenen a veure tots dos amb la globalització. El primer aspecte és que la globalització comporta un nivell de multilingüisme cada vegada més gran. En els seus orígens, la sociolingüística catalana estava sobretot, interessada en les qüestions de bilingüisme entre català i castellà. Ara, en aquest moment, estem en un món cada vegada més multilingüe, i on la mateixa experiència de la gent cada vegada comporta més llengües, i per tant la globalització està canviant el propi objecte d'estudi de la disciplina,
ja hem d'intentar donar a la gent elements per entendre com navegar en aquest món multilingüe. Per altra banda, totes les disciplines científiques també s'han globalitzat molt. Aleshores, tenim un nou repte que és, d'alguna manera, redefinir quina és la posició de societats com la nostra en relació a la sociolingüística local i també crear espais de debat i d'estudi en relació a la realitat catalana. En el 40è aniversari de la SOCS és moment de mirar enrere i fer balanç. Però, sobretot, és moment de mirar cap endavant, perquè, tal com recordava Aina Moll, una de les fundadores, és possible el recobrament total de la llengua si tots els catalans ho volem. Lògica, expresidents de la SOCS, col·legues i amics, us agraeixo molt en nom dels socis de la SOCS que ens hagueu volgut acompanyar en aquest acte amb què iniciem la commemoració del 40è aniversari de la Constitució del Grup Català de Sociolingüística, el col·lectiu que va fundar la nostra associació. Abans que res, però, m'agradaria saludar molt especialment l'amic Vallverdú, també, que amb permís d'internet ens hauria d'estar escoltant des de casa seva i que ens ha fet arribar també un escrit que us voldria llegir i que diu així: el dia 27 tindrà lloc a l'Institut un acte organitzat per la Societat Catalana de Sociolingüística que em feia molta il·lusió i en el qual jo havia de participar. Es tracta de la solemne commemoració del 40è aniversari de la Constitució del Grup Català de Sociolingüística, un dels esdeveniments més transcendents i entranyables de la meva trajectòria intel·lectual. No voldria pas que imaginéssiu que sobrevaloro l'esforç i el sacrifici que un petit grup d'estudiosos amics van fer en aquell moment. De fet, vam actuar tan engrescats i amb resultats científics d'ample repercussió als països catalans i a fora que ens podem considerar ben afortunats d'haver compartit aquella iniciativa. Nosaltres podem ben dir que en el nostre cas vam ser profetes en la nostra mateixa terra. Quan el text nonat que us volia llegir tampoc no us heu perdut gaire cosa. Per sort, l'any 2009, el nostre anuari Treballs de Sociolingüística Catalana va publicar un article meu titulat Història del col·lectiu GCS a SOCS, en què vaig fer la petita història del nostre grup amb un tractament especialment detallat dels primers 15 anys de la nostra entitat, precisament aquells en què el meu testimoniatge és més singular i rellevant. Fet i fet, el que més greu en sap és no poder compartir amb vosaltres aquests moments, és no poder-vos abraçar un a un i agrair a tots els que heu fet possible el nostre projecte tan engrescador i els que hi doneu continuïtat per al bé de la llengua catalana i, en definitiva, de la sociolingüística. Un record molt especial a tots els amics que ens acompanyen. Moltes gràcies pel vostre suport, una abraçada ben efusiva amb l'esperança de reveure'ns ben aviat. Francesc Vallverdú. Bé, també és molt oportú que ens acompanyi avui l'Esther Franquesa, directora general i també sòcia, que en certa manera representa la continuïtat del compromís comú amb el procés de normalització del català ja des dels seus inicis, quan l'Aina Moll, una de les nostres fundadores, fou la primera directora general de Política Lingüística. I no cal dir que els agraïm la participació entusiasta en la producció d'aquest vídeo que hem vist i que ens serà molt útil per a difondre la societat per internet. La presència de la directora general també expressa una dimensió important d'aquesta commemoració, ja que jo crec que no hem de celebrar estrictament els 40 anys de l'associació, sinó més àmpliament els 40 anys de la sociolingüística a casa nostra. 40 anys de moltes persones i col·lectius que han treballat per comprendre la complexa realitat lingüística dels territoris de parla catalana, des del govern, des de la societat civil, des dels ajuntaments i diputacions, des de les empreses, des dels partits polítics i des de les universitats. De fet, actualment només una petita part de tot el que es fa en sociolingüística a casa nostra deriva directament de l'activitat de la SOCS. Només cal recordar la feina duta a terme per la xarxa CRUSCAT, l'ens associat a l'IEC, que fa el seguiment de la situació i l'evolució de l'ús del català arreu dels països catalans, i també es pot esmentar l'excel·lent trajectòria de la revista Llengua i Dret, publicada per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I ja no diguem tots els grups, projectes de recerca i seminaris organitzats per les universitats catalanes i sovint per entitats de catalanística a l'estranger. Potser sí que encara la majoria dels participants en aquestes iniciatives són socis de la SOCS, però en tot cas crec que seria més apropiat commemorar aquest aniversari com una celebració de tots plegats i no només de la societat en particular.
Els actes que us proposem de dur a terme amb motiu d'aquest aniversari han volgut tenir aquest component de reflexió acadèmica i sobre la disciplina. De fet, esperem que altres actors i companys es prestin a fer la seva aportació afegida als modestos actes que la Junta de les SOCs s'ha vist en cor d'organitzar. Així, nosaltres hem proposat un repàs de les tres orientacions que han predominat fins ara en sociolingüística, l'antropològica, la demolingüística i la jurídica, però els del RAM ja sabem que hi ha moltes més sociolingüístiques que potser hauríem d'ajudar en el futur a guanyar projecció. Avui en Joaquim Torres i l'Emili Boix ens faran una mica de repàs històric i estat de la qüestió sobre la disciplina a casa nostra. I a finals d'any hem invitat en Xavier Vila i l'Isidor Maria a reflexionar sobre com ha evolucionat el pensament sociolingüístic a casa nostra i quines perspectives de futur es poden endevinar. Personalment, jo intueixo que aquest ha de ser el rol principal de les SOCs, això és crear espais per a la reflexió general sobre la disciplina i no necessàriament aspirar a exercir funcions concretes que en molts casos altres grups i col·lectius ja poden exercir de pròpia iniciativa. En aquest sentit, ha estat molt important que ens acollís l'IEC en aquesta darrera fase, ja que això ha permès no només superar les limitacions d'un col·lectiu que havia de funcionar en tota la seva estructura en base a treball voluntari, sinó també entrar en una dinàmica de millora en molts aspectes, com és, per exemple, la gestió de la revista de treballs de sociolingüística, que està entrant a poc en els nous circuits d'indexació i avaluació de la qualitat acadèmica. La globalització del camp científic és, en aquest sentit, un condicionant que ens seria difícil d'afrontar sense el suport de l'IEC, que és el context ideal per crear i mantenir espais d'activitat i de debat acadèmic d'àmbit català i en llengua catalana. La globalització també està canviant ràpidament la pròpia realitat lingüística que ens pertoca d'estudiar i d'això la Direcció General també n'és inevitablement conscient. Si abans parlàvem de bilingüisme o de la dicotomia entre territorialitat i personalitat, ara parlem cada cop més de multilingüisme, mobilitats i complexitat. En tot cas, el suport de l'IEC ens dona una base més sòlida per afrontar aquest repte de construir una perspectiva catalana sobre el multilingüisme, de la mateixa manera que els creadors del grup català de sociolingüística van saber construir en el seu temps una perspectiva específicament catalana sobre la sociolingüística del moment. I res més, moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula la senyora Esther Franquesa, directora general de Política Lingüística. Endavant. Gràcies, president. President de les SOCs, autoritats de l'Institut, sociolingüistes en general i lingüistes, si n'hi ha algun que no és sociolingüista en aquesta sala, efectivament avui és una celebració no només de les SOCs, entenc jo, sinó de la sociolingüística en general i també de la sociolingüística catalana, que cal, i comparteixo amb Emili Boix, el coneixement d'una llengua en amplitud, abastant també el seu ús i no només la seva estructura, sembla que és un fet evident en la societat d'avui. En tot cas, per a la política lingüística és clau que ens acostem a la llengua des del punt de vista del coneixement del seu ús i dels usos i les relacions amb les altres llengües. Per això és clau i ha estat sempre clau que hagi existit des d'un bon començament, ja ara fa 40 anys, aquest nucli dels primers que van començar a conformar aquest grup, que ha anat esdevenint un sòlid grup de trajectòria definida que ens ha vestit a tots nosaltres d'estudis i de reflexions que ens permeten articular polítiques lingüístiques amb els peus posats a terra. És evident que si vosaltres recopileu dades sobre una llengua, sobre una altra llengua i ara amb altres llengües i les interpreteu, a l'hora de definir amb els factors que influeixen, a l'hora de definir què cal fer, on cal actuar i què podem fer, tenint en compte sempre els recursos que tenim a l'abast, segurament podem encertar una mica més amb el vostre ajut. És evident que la nostra situació particular de la llengua en aquest context complex i de coexistència amb el castellà en un moment anormal, com podríem dir, manllevant les paraules de Badia i Margarit, va fer que això fos un estímul perquè es desenvolupés la sociolingüística a Catalunya. Aquesta sociolingüística va fer créixer els estudis, consolidar-los, de manera que al final han esdevingut
un referent per ells mateixos, no només per a la llengua catalana, sinó també a nivell internacional. I per tant, avui, aquesta sociolingüística que ens ha permès veure-la com un pilar per construir polítiques lingüístiques és un referent d'èxit, i això ens ha de fer il·lusió com a acadèmics, com a estudiosos, com a institucions que estem al capdavant o que hem empès aquests grups, i també em sembla a mi que com a país. Tots els estudis que heu anat fent i les reflexions a l'entorn que heu anat fent al llarg de 40 anys ens han permès anar fent fotografies de particulars d'aquesta nostra realitat lingüística, que no deixa de ser particular, complexa, i que encara que ha anat canviant molt, resulta que som al cap del carrer i continuem necessitant encara molt els vostres estudis i les vostres reflexions per basar-nos nosaltres a l'hora de fer política lingüística i a l'hora d'avançar, no només perquè coneixem millor el món, sinó perquè podem actuar amb una mica més d'eficàcia. Per això a mi em plau de ser aquí com a directora general de política lingüística per remarcar el valor que té la SOCS, que té la sociolingüística catalana, i el valor que té per a la llengua i per al govern mateix, i el valor que han tingut aquests 40 anys i el valor que han tingut cadascuna d'aquestes persones que l'han fet possible, perquè a més mirant els estudis, mirant la història, mirant el vídeo, i reconeixem mestres, i reconeixem col·legues, i reconeixem companys, i reconeixem professors que hem tingut, i tenim també una mica el cor posat en les relacions amb molts d'aquests sociolingüistes, i per tant fa il·lusió també de commemorar des del punt de vista sentimental l'èxit d'aquesta història. I com a tota celebració, quan es bufen espelmes, es miren enrere, i sempre es fa amb la voluntat de tirar endavant, de continuar endavant la llengua en aquest cas, la sociolingüística catalana, la sociolingüística en general, i per tant, en nom del govern, jo vull bufar les espelmes amb tots vosaltres, vull aprofitar per fer un reconeixement obert, abstracte, però que el pogués rebre individualment cadascuna de les persones que han fet possible aquests 40 anys, i donar-vos ànims i demanar-vos que continueu fent aquesta feina, perquè en tot cas em sembla que a la política lingüística li continua fent molta falta per continuar navegant per aquest món, com deia el president, i anar fent front a aquestes dificultats i anar-nos situant la nostra llengua en relació amb les altres llengües. Enhorabona als que ho heu fet factible durant 40 anys, i enhorabona als que ara hi esteu al capdavant, i molts ànims. Gràcies. Molt bé, gràcies. Em penso que ha d'haver-hi ara un canvi de situació perquè pugin els conferenciants a la mesa, nosaltres passarem a baix. Molt bé, i passem a la segona fase d'aquest acte, que havíem pensat una mica de fer una mica de diàleg sobre la pròpia història del Grup Català de Sociolingüística i de la SOCS, que ens pot explicar en Joaquim Torres, perquè és una persona que de fet l'ha viscuda des del primer moment, que va, i a més, no només per fet d'haver-la viscuda, sinó perquè també, diguéssim, és una de les persones que hi ha treballat intensament durant molts anys, des de que va fer doncs, el màster a París, i contribuint després a l'anàlisi de moltes de les dades de censos, padrons i enquestes lingüístiques que han anat sortint al llarg del temps, i després parlarà l'Emili una mica sobre els temes més acadèmics. Davant. D'acord, moltes gràcies. Bé, jo vull fer un esment també en lamentar doncs, que el nostre
expresident i amic personal Francesc Vallverdú no pugui ser amb nosaltres, entre altres coses perquè és una persona important, ha estat sobretot en el naixement de la societat i en els primers lustres de la seva existència. Bé, doncs parlaré una mica de la història de la societat, que ja n'hem parlat una mica en el vídeo i en altres moments, però miraré de fer una visió dels principals esdeveniments de la història de la societat relacionats amb l'evolució de la situació de la llengua durant aquests anys, de la llengua catalana. Bé, com hem dit, tot va començar a Parada de Conflent el 1973, en el qual unes persones que ens interessava la sociolingüística en general, doncs vàrem pensar en la possibilitat de fer unes aportacions l'any següent en el Congrés Mundial de Sociologia de Toronto. I així ho vam fer, i així va començar el grup català de sociolingüística de la nostra societat, i tal com s'ha dit, hi ha una coincidència total entre l'aparició de la sociolingüística en el nostre àmbit lingüístic i l'aparició del nostre grup o de la nostra societat en els seus primers moments. Per tant, la societat neix amb la sociolingüística en el nostre territori i neix perquè hi ha una necessitat de treballar la llengua, d'estudiar la llengua i d'analitzar-la en aquell moment històric. I al mateix temps també apareix el nostre anuari Treballs de Sociolingüística Catalana, perquè el primer volum de Treball de Sociolingüística Catalana es va dedicar a les aportacions que s'havien fet en el Congrés de Sociologia de Toronto. Per tant, en aquella època hem de pensar que ens trobem al principi de tot això, encara no havia mort el dictador Franco i en tot cas els següents anys encara no s'havia instituït plenament la democràcia i l'autonomia, per tant, la sociolingüística apareix en un moment de resistència, en una època de resistència en contra de la voluntat destructiva d'aquell règim de destruir la llengua catalana, que portava molts anys fent-ho, però que en el moment inicial hi ha una relació entre sociolingüística i resistència, entre reflexionar sobre com fer front en aquella situació, entre altres conceptes, el mateix concepte de normalització lingüística que es va fer servir durant molt temps i que ara ja no el fem servir, servia per dir que estàvem en una situació anormal i havíem d'intentar arribar a una situació normal, que era superar totes aquelles seqüeles tremendes. En aquest sentit, una de les primeres actuacions importants que va fer la nostra societat va ser la intervenció en el Congrés de Cultura Catalana, que no sé si tots sabem que va ser, no responia al que entenem per un congrés, que era un anàlisi científic de determinats elements durant uns quants dies, sinó que era una mena de manifestació generalitzada dins la societat en un moment en què s'acabava la dictadura i intuíem que podíem entrar en una època de democràcia i d'autonomia, una reflexió de totes les gran part de les persones interessades en aquest procés sobre què havia passat i com volíem que fos el que vindria. Llavors, moltes de les persones que van intervenir en els diversos àmbits del Congrés, que agafaven tots els aspectes de la vida social, van ser després elements actius en la construcció de la democràcia i de l'autonomia. En aquest sentit, va existir un àmbit de llengua catalana que va reflexionar sobre com s'havia de plantejar la política lingüística i la sociolingüística en aquell moment. Una de les coses que es van aparèixer i que aquella societat naixent va debatre és la necessitat que hi hagués una cosa que després em vam dir Direcció General de Política Lingüística, n'havíem dit que si es diria Gabinet de Política Lingüística, etc. Això ho vam debatre, ho vam estudiar. Fins i tot li vam demanar al president Tarradellas quan hi era, en aquell moment no va haver manera que es fes, no va haver temps, però sortosament després ja en aparèixer la Generalitat i en fer les primeres eleccions al Parlament de Catalunya, doncs sí que va ser una de les primeres coses que es van fer i tal com s'ha dit, la primera directora general, Aina Moll, era un membre actiu de la nostra societat. Després ens vam trobar ràpidament, fins a llavors la societat havia estat, o el grup aquell de sociolingüística era una societat, podem dir, assembleària, és a dir, ens reuníem i no hi havia cap mena de formalització. En aquell moment, amb la creació de la Generalitat, es va crear el registre d'associacions de la Generalitat i, per tant, podíem ser una associació demanant-ho en el nostre subestat autonòmic. Fins a llavors ho havíem de demanar a Madrid en el règim, no que sigui, era una cosa pràcticament inviable. Llavors ja es va demanar de ser-ho, per tant vam fer uns estatuts, ens vam formalitzar i des de l'any 1981 som una societat formalitzada amb els seus estatuts, la seva junta, etc. Va seguir llavors funcionant el grup, es anava ampliant progressivament. I una de les coses que va fer en aquells anys 80 important va ser la intervenció en el segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana, que
es referia, en certa forma, volia ser una referència relacionada amb el primer Congrés Internacional de grandíssima importància, primers del segle XX, per la llengua catalana, i que va donar lloc a la normativa de la llengua i, per exemple, a la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, aquest segon congrés no va ser tan important, però va ser una forma de reflexionar sobre què es podia fer en aquell moment per fer avançar la llengua. També hi va haver una secció, un àmbit de llengua catalana, que en aquest cas va ser el responsable en Moder Reixac. Durant aquells anys 80 i 90, l'evolució de la societat va deixant una mica de cantó, fins a cert punt, aquella sociolingüística de la resistència i es va transformant més en l'estudi, va treballant més en l'estudi de la disciplina i la millora de la disciplina, l'anàlisi de les enquestes, etc. No? En aquest sentit, també està relacionat amb l'evolució de la societat, en la qual als anys 90 doncs, va deixar pas l'actitud de conscienciació i de reivindicació col·lectiva que hi havia en relació a la llengua, va deixar pas a un cert relaxament col·lectiu, perquè en aquell moment semblava doncs, que la Generalitat ja ho solucionaria tot. No? Aquí hi havia aquella impressió, em dic jo, relaxament col·lectiu, per dir que bé, no, semblava que no calia que hi hagués tant activisme, perquè com que la Generalitat, de fet, durant aquells anys sí que estava fent elements de construcció nacional importants, com per exemple l'aparició d'una televisió en llengua catalana o el català com a llengua vehicular a l'ensenyament, doncs semblava que això ja no calia que la gent se'n preocupés tant. Llavors ja, amb el tombant de mil·lenni, aquesta reflexió de la societat per analitzar i estudiar i perfeccionar la disciplina arriba a un punt en el qual es fan les primeres jornades de debat sobre l'ús que són sobre l'ús interpersonal del català. Aquestes jornades són un punt d'inflexió des del meu punt de vista, perquè fins llavors doncs, la política lingüística no donava massa importància, no donava, consideraven prou importància l'ús interpersonal, sinó que es centrava sobretot en potenciar l'ús públic, analitzar els coneixements i qüestions d'aquestes, i semblava que entrar en els usos privats o interpersonals pogués ser una cosa una mica perillosa, perquè podia ser com, es podia interpretar com si entrava en la vida privada de les persones i coses així. En aquell moment, en aquells principis d'aquest segle, doncs, molts sociolingüistes van pensar que era el moment i teníem la necessitat d'analitzar a fons l'ús interpersonal per fer avançar el procés, i això es va materialitzar en aquelles primeres jornades del grup que van ser sobre aquesta qüestió i que van tenir molt èxit, i a partir d'aquell moment doncs, l'ús interpersonal es va integrar en l'agenda de la política lingüística. Durant molts anys ha estat molt important, ara continua sent un element, són un dels elements que van donar peu a l'actual configuració de les enquestes d'usos lingüístics, dona molta importància a l'ús interpersonal, també s'ha potenciat totes les actuacions que ajuden a que aquest ús interpersonal avanci, etc. Bé, després ja, això ja n'ha parlat al vídeo, i al moment, l'any 2005 és un any en què es prenen dues decisions importants per part de la Junta presidida per l'Emili, una és el canvi de nom de Grup Català de Sociolingüística, Associació de Sociolingüistes de Llengua Catalana, que es va fer amb la intenció, és a dir, a veure, una mica la idea és que ja no estàvem en una època tan resistencialista com al principi, per tant la idea de grup català era una cosa una mica d'una cèl·lula de lluita, no? I això es va poder canviar i a més va voler estendre amb el sentit de dir que si algú podia considerar que perquè hi havia l'adjectiu català, doncs algú que no fos de Catalunya, algun català no parlant es podia sentir exclòs, doncs en aquest sentit es va fer aquesta idea de l'ASOL, l'Associació de Sociolingüistes de Llengua Catalana. I després es va prendre una decisió també molt important, la Junta d'aquell moment, és decidir de mirar d'entrar a l'Institut d'Estudis Catalans. Llavors, a partir d'aquell moment, hi va haver un procés per mirar d'entrar. I el tema no era fàcil, perquè, òbviament, hi ha bastantes associacions que voldrien formar part de l'Institut d'Estudis, i l'Institut d'Estudis no pot absorbir a tothom, i llavors l'Institut, que és un organisme complex, doncs ho va haver d'analitzar, estudiar, vam haver de fer molts passos, però l'any 2008, quan feia un any que jo havia entrat de president, doncs vam poder aconseguir, després de tots els processos que havíem fet abans, d'entrar a l'Institut. Això, ja tal com s'ha dit també al vídeo, va ser un gran progrés, tal com ha dit el president, va ser un gran progrés per la nostra societat, que ens ha donat una amplitud més gran de la que tenim, una capacitat d'actuació molt més gran, la integració amb una gran institució com és l'Institut d'Estudis Catalans, amb la qual coincidim molt amb l'interès per la llengua en altres qüestions, i el suport logístic de l'Institut, això és molt important, no? Això ens ha permès també difondre més els nostres actes, fer actuacions conjuntes amb els diversos organismes de l'Institut,
i tenir el suport en la publicació de treballs de sociolingüística catalana, que es trobava en una situació molt precària. Per exemple, no podíem aconseguir la periodicitat desitjada, que era una vegada a l'any, ara sí que ho estem portant a terme, i també relacionar, doncs, integrar el treball de sociolingüística catalana amb tot aquest objectiu i aquesta pràctica que porta l'Institut de millorar l'avaluació acadèmica de les revistes, científiques en català, en la qual, doncs, el treball, doncs, ja està plenament integrat. Bé, llavors, a partir de l'entrada a l'Institut vam poder fer coses que abans no havíem pogut fer. Potser un dels actes en els quals que ha tingut més ressò va ser l'any 2009 un cicle de conferències en el qual vam commemorar els 25 anys de la Llei de Normalització Lingüística, i entre altres coses allà vàrem participar en un cicle en el qual va intervenir el llavors president de la Generalitat, José Montilla, i l'expresident Jordi Pujol, l'altre expresident Pasqual Maragall també havia estat invitat, malauradament no va poder venir, però bé, aquell cicle va tenir una gran repercussió en tots els sentits, no? Després, en quant a l'evolució de la situació social de la llengua, a partir, doncs, ja quan entrem a la segona dècada del segle XXI, ens trobem amb el procés d'involució de l'Estat espanyol respecte a l'autonomia de Catalunya i la llengua de Catalunya, sobretot amb la sentència del Tribunal Constitucional relativa a l'Estatut del 2006, i aquí la societat, des del punt de vista de la llengua, passa del relaxament col·lectiu que hi havia hagut, doncs, sobretot a l'època d'entre els dos segles, a un nou reforçament de l'activisme en favor del català. Per exemple, durant aquests anys últims ha augmentat, no sé si el doble o tres vegades, el nombre d'entitats que s'ocupen de l'activisme en favor del català. La gent, davant d'una situació contradictòria, d'un atac fort, doncs reacciona. I, en aquest sentit, també la societat de sociolingüística, que de totes formes ha continuat la seva tasca de desenvolupament de la disciplina, també ha tornat a entrar i a fer-se responsable d'això. Per exemple, ha reflectit aquesta actitud també reivindicativa, per exemple, en un acte que es va fer l'any 2010, just després de la sentència del tribunal, en el qual hi va haver una sèrie de persones, referent Requejo, el mateix Isidor Marí, etc., i la qual, doncs, es va parlar d'aquesta problemàtica, es va parlar de l'impacte que tenia la sentència del Tribunal Constitucional sobre la qüestió de la llengua, i que va ser un acte que va tenir molt ressò, també, va tenir molta gent i va tenir molt ressò. I després, també en aquest sentit, ja en aquest últim any, doncs, hi ha hagut dos declaracions, bé, en tot cas una declaració de la societat sobre l'ofensiva que es produeix ara contra el català en tots els seus territoris, i també la intervenció del president en un debat, sobre l'estat propi a la Conselleria de Cultura, doncs, que també va representar una reflexió sobre aquestes qüestions. En definitiva, jo considero que durant aquests 40 anys la nostra societat ha estat en l'àrea lingüística de la llengua catalana el principal fòrum de debat, almenys en la major part de l'època. Potser al final és cert el que diu en Joan Pujolà, doncs, que hi ha més àmbits que en parlen, però en tot cas durant la major part de l'època ha estat el principal fòrum de debat, de reflexió i propostes sobre la situació social de la llengua i també sobre el desenvolupament de la sociolingüística. Ja està, sí. Molt bé, moltes gràcies, Joaquim, i potser podem passar ja a la segona part. Necessites aigua? Ah, USB. Molt bé, l'Emili, que crec que ja tothom el coneix, per tant, això de dir currículums... Ja... Sí, és una mica... Ja, En tot cas, amb l'Emili li hem demanat que faci la reflexió una mica més des del punt de vista de les diverses orientacions que ha anat incorporant la sociolingüística al llarg del temps. Has obert el web. Sí. Aquest l'alça. Sí.
Doncs res, sense més prolegòmens, t'acosto pel micro, potser. Però espera, espera, és a dalt, no? No, és això d'aquí. Aquest, això, aquest petit, sí. Aquest, no sé, aquest d'aquí, sí. Ara ja està. Bé, una mica mal posat, però... Bé, bona tarda a tothom. Lamentar, evidentment, que no pugui venir en Francesc Vallverdú. En segon lloc, agrair a en Joaquim aquest balanç, que ell era l'únic, pràcticament, una persona que ho podia fer d'una manera privilegiada, aquest repàs de la història. Jo m'atreviré a fer alguns, algunes consideracions, algunes poc cofoistes, sobre els futurs de la sociolingüística als nostres països. La complexitat del nostre país és evident. Si ara anéssim al camp del Barça, la diversitat de llengües que tindríem al lloc públic més important seria extraordinària. I la complexitat dels nostres carrers també és molt gran. Simplement passo tres fotos ràpides del meu arxiu de fotos anàrquic, de tota mena de fotos. Ja des de felicitacions de Nadal, amb error d'ortografia en alemany, per cert, aquest any o l'anterior, hi ha un error, però és una mostra de multilingüisme. Aquí tenim una mostra d'un comptador d'una vila de Catalunya de 13.000 habitants en què tots els comptadors estan mal escrits, tots diu comptador d'aigua, i és un nom romàntic, perquè que et comptin l'aigua, però la gràcia és que l'error s'ha multiplicat per 1.000. Aquí teniu un cartell que és simbòlic d'una botiga del meu barri, de Gràcia, de pakistanesos, em sembla, gairebé segur, hi ha llibertat i després hi ha un senyal obligatori cap a un lloc. Us ho poso com a exemple, tots els presents coneixen la diversitat del país, i finalment una altra botiga del meu barri en què hi ha un multilingüisme curiós, que per esmorzar has de saber anglès, per dinar has de saber castellà i per sopar has de saber català. Això es troba al carrer Torrijos del meu barri. Bé, dit això, passo a parlar del tema en qüestió. Si volem ser realistes, hem de recordar sempre que qui mou el món. Hem de començar constatant que el nostre país i el nostre planeta, globalitzat i sistèmic, com tothom sap, el nostre país en aquest món és marginal i a vegades irrellevant. Vivim en un món on es contracten milers i milers o milions i milions d'operacions de borsa en dècimes de segon. Vivim en un món on amb prou feines existeixen fronteres nacionals clàssiques, el que hi ha són xarxes amb implacables agents, amb nodes, amb fluxos de poder, que certament mantenen el seu color nacional o nacionalista. En aquest planeta sistèmic o globalitzat, els nord-americans i els britànics porten la veu cantant i nosaltres, no sé què vol dir nosaltres, però hi pintem ben poca cosa. Entre els 100 primers principals pensadors globals de la revista Foreign Policy, per exemple, evidentment no hi apareix cap català. Entre les primeres 100 universitats del món, evidentment no hi apareix cap de catalana. No ha d'estranyar, per tant, que la sociolingüística nostra també es trobi als marges dels que manen el món, que sigui a vegades una mica irrellevant. Alguns exemples d'aquest domini nord-americà, d'una banda fa poc, com a director de treball de sociolingüística, rebia un correu electrònic fa pocs dies que em comunicava que la nostra revista anual no podia pujar en el rànquing de revistes perquè no tenia prou impacte, i em deia, no m'ordenava, però em suggeria evidentment que la revista fos, és clar, en anglès. Això fa pocs dies. D'altra banda, fa poc llegia, també és una mostra d'aquest domini anglosaxó o domini nord-americà, un llibre que es diu en castellà Por qué la traducción importa, d'Edith Grossman, que deia, l'autora és americana, que als Estats Units solament un 2% dels llibres que es publiquen són traduccions de fora. En canvi, a l'Europa Occidental, França o Alemanya o no sé si a Espanya, entre un 25 i un 40% de les obres són traduïdes. Per tant, aquí hi ha un món, estic assenyalant que hi ha un món autosuficient, sobretot nord-americà. Ens trobem, doncs, en una situació en què el món l'anglès es pot viure amb certa impermeabilitat. Ens trobem en un món acadèmic on hem passat del publish or perish, publicar o morir, al publish in English or perish, publicar en anglès o morir, que és l'altre nivell de domini d'aquest sector del món. Davant d'aquest panorama, davant d'aquests circuits econòmics i educatius i socials que no dominem, en què som marginals, què podem fer com a sociolingüistes catalans?
o dels països de llengua catalana, si has de ser extremadament curós, en primer lloc, no podem permetre'ns recloure'ns en el provincianisme, en l'autisme, en l'autarquia, en el bunkerisme, fins i tot, dels qui vomiten en veure que es pot ser raonablement feliç, civil i digne, treballant, innovant, creant, construint un món millor de com l'hem trobat. Jo sóc dels que creuen, com deia Màxim Gorki, ho he trobat fa poc una citació que m'ha agradat, que és, i cito, és bo treballar, és un elogi al bon, al treball hem fet, és bo treballar amb aquella alegria que només supera en dolçor l'abraçada d'una dona. És una citació molt hiperbòlica, però m'ha agradat la comparació. Que les dones, que ho tradueixin, sisplau, al seu vocabulari. O tothom que ho tradueixi com vulgui. Que tothom ho tradueixi com vulgui. La nostra tradició sociolingüística, que ha descrit molt bé en Joaquim Torres, la seguim, l'abandonem, la perfeccionem? Com la podríem perfeccionar? Fa també 40 anys, en el seu volum La llengua del poble, l'enyorat Modest Reixac valorava de la manera següent com era la sociolingüística en aquell moment. Fa 40 anys. Ell va escriure aquest llibre l'any 74, un any abans del canvi de règim. I en aquell moment, per a ell, la sociolingüística tenia les característiques que ara diré. Deia que en aquell moment hi havia un descobriment i un entusiasme pel poder explicatiu que una sociologia de la llengua ben feta pot tenir per les societats de llengua catalana. I deia literalment, la sociologia ha descobert, ho deia el 74, insisteixo, que l'estudi de la llengua i dels seus usos es revela ple d'interès per al coneixement dels grups i de les societats. Després deia que hi havia un afany per a una sociologia de la llengua rigorosa. I deia literalment, a nivell empíric, fora d'uns comptats casos, criticava, l'aportació catalana a la sociolingüística ha estat dispersa, esporàdica i anàrquica, també d'escàs rigor científic i sobretot metodològic, almenys des de l'angle de la sociologia. És inevitable aquesta crítica perquè en aquell moment la sociologia sociolingüística no podia ser més que assagística, no hi havia diners, ningú en podia viure, per tant era una lucubració teòrica en opinió de Reixac. Després esmentava altres aspectes de la situació del moment, deia que era molt difícil la recatalanització en els àmbits econòmics, i ho deia el 74 i crec que encara és correcte ara, i deia, per què la llengua catalana escrita públicament i privada és tan reduïda en tot allò que fa referència a la producció i distribució de béns i serveis? Per què l'economia s'ha plegat tan dòcilment a la superestructura i a la contradicció fins al punt de constituir el bastió més sòlid de la castellanització? És que les exigències de poder han estat més rígides en aquests camps o tal vegada és que el diner no té llengua, ni pàtria, ni terra, ni cultura? Val a dir que ell parlava d'Osona, parlava de la seva comarca i parlava també, i ara ja no hi aprofundiré més, que la catalanitat s'havia mantingut molt. El llibre de Reixac és com una mena d'acte notarial que ve a dir que l'any 74 aquí hi som i la llengua és forta socialment. Està parlant de la seva pàtria, de la seva comarca. Bé, ha plogut molt d'ençà que Reixac feia aquell diagnòstic i crec que hem millorat col·lectivament, afortunadament. Des de la recuperació de la democràcia, una democràcia vigilada perquè no ens permet uns graus mínims de sobirania, la sociolingüística s'ha pogut institucionalitzar tant a algunes universitats com a parts de l'administració pública. Com ha descrit en Joaquim, la nostra tradició ha estat una disciplina amb els trets següents. Una disciplina implicada, que vol conèixer i entendre la realitat sociolingüística del país, però alhora que vol incidir-hi per assegurar un futur per a normalitzar la llengua catalana. Aquesta doble voluntat, investigar i alhora intervenir, fa que molt sovint hàgim de rellegir les pàgines clàssiques del polític i el científic del gran Max Weber quan propugnava una separació radical entre els dos àmbits. No cal oblidar mai aquest volum quan fem sociolingüística catalana. En segon lloc, una sociolingüística, una disciplina tan acadèmica i universitària com no universitària. No m'agrada dir no universitària d'una manera com era el personal no docent, m'agradaria dir-ho d'una altra manera, però no sé com englobar tots els que fan sociolingüística des de fora de la universitat. No és una manera molt correcta, però no he trobat un adjectiu. Aquesta barreja de gent acadèmica i no acadèmica és saludable i positiva. Hem comptat amb membres de l'associació que treballen als consorci, per exemple, a l'administració autònoma del poder de la Generalitat i alhora amb universitaris. De fet,
Si repassem els que han estat presidents de l'associació, he trobat una alternança curiosa. Sembla que els entornem com el Partit Popular Europeu i els socialdemòcrates en el Parlament Europeu. Un any, el primer va ser acadèmic, Badia, el segon no acadèmic, Vallverdú, el tercer va ser acadèmic, Boix, el quart va ser no acadèmic, Torres, i el cinquè torna a ser acadèmic, Pujolà. Sembla, no ho diuen els estatuts, però he trobat una lògica, hi ha una lògica que per ara funciona. Veurem si el proper president li toca ser algú de fora de la universitat. Ho he trobat per pur atzar. En tercer lloc, la sociolingüística ha estat una disciplina molt eclèctica, amb un abast teòric i metodològic molt ample i obert. Si examinem l'índex del volum 21, per exemple, de la nostra revista, del nostre anuari, dedicat a presentar els reptes de futur de la sociolingüística, observem una gran varietat de perspectives. N'anomeno les principals: l'economia de la llengua, la pragmàtica i l'anàlisi del discurs, l'antropologia lingüística, la ciència política, l'ecologia lingüística, les ciències de la comunicació, la planificació lingüística, la història social de la llengua, el dret lingüístic, la sociolingüística educativa, la psicologia social de la llengua, i segur que me n'oblido i me'n deixo algun, el variacionisme, etc. Per tant, hi ha una... Com i on voldríem anar? La SOCS, que jo vaig votar en contra d'aquest nom, per cert, vaig perdre i vaig votar el títol anterior, però va guanyar qui va guanyar, la SOCS hauria de ser un terreny per elaborar idees per a la tasca necessària de difusió, manteniment i difusió de la llengua catalana. Com diu en alemany, caldria que fos un Spielraum, un terreny de joc. Així com una criatura necessita un espai per poder jugar, per tenir idees, hi ha d'haver un espai sense constrenyiments intel·lectuals o de pressió política immediata per poder tenir idees sobre el tema. Cal sense les servituds i misèries que a vegades té la vida política. També hi pot haver servituds i misèries de la vida acadèmica, però un espai lliure. La SOCS hauria de mantenir aquest eclecticisme que he anomenat saludable i necessari, ben lluny també del que els alemanys, soc una mica germanòfil, se'n diuen els fachidiot, els idiotes especialistes, els tancats en una especialitat que no saben veure més enllà de la seva petita parcel·la en la immensitat de coneixements del món. Això és el fachidiot. La nostra sociolingüística hauria de continuar emetent a conèixer i entendre la diversitat dels països de llengua catalana, però a l'hora de dialogar i aprendre de tu a tu amb altres tradicions sociolingüístiques. Hem de ser presents, i això costa esforç, en els principals congressos de sociolingüística, i hem d'aconseguir publicar en les principals revistes del gremi, on manen, com no podria ser d'altra manera, els angloamericans. Però alhora hem de continuar sent un punt de referència per a les sociolingüístiques de les comunitats lingüístiques mitjanes, o per les anomenades perifèriques, que ens segueixen i ens observen, perquè potser no som cua de peix, però sí som cap d'arengada, per a bascos, per a gallecs, per a occitans, per a bretons, per a corsos, sards, galesos. La nostra experiència sociolingüística encara continua sent un referent important. Ens miren, algú ens llegeix, algú ens mira què fem. La sociolingüística catalana ha de continuar portant idees i debats a les xarxes internacionals, com ja ha fet, i ha de continuar fent millor. La Declaració Universal de Drets Lingüístics, evidentment, té de matriu catalana, o la idea de les comunitats mitjanes és una idea de matriu catalana, o el malaguanyat projecte LinguaMont, frustrat per la crisi total del país, doncs també va ser una idea catalana que no arribarà enlloc, evidentment. Aquesta participació en els debats internacionals té un component, val la pena no oblidar-ho, d'autodefensa. Nosaltres hem d'explicar la nostra realitat sociolingüística a l'exterior, que costa a vegades de difondre perquè se'ns confon o bé amb minories esquifides, a punt d'extinció, o amb nacionalismes desaforats. Val a dir que aquests coneixements han millorat. Jo, per exemple, vaig fer un treball fa 7 o 8 anys sobre gairebé 50 guies de viatge sobre Barcelona i sobre Catalunya, i la major part de pàgines d'informació sobre la llengua era bastant correcta. L'única pregunta que em vaig fer quan vaig acabar aquest petit article a la revista de Catalunya, no me'n recordo on és si els turistes se les miren, aquestes pàgines. I el que volen és saber quin van anar o quin espectacle. Però la informació és bastant correcta. És bastant correcta. Si un turista no sap què passa a Catalunya és perquè no ha mirat aquestes pàgines. Bé, la sociolingüística catalana, repeteixo, no ha de ser colonial, sinó multipolar.
no basar-nos exclusivament en el que diuen els que manen, sinó aprendre i intercanviar experiències amb moltes tradicions, tant perifèriques com no. Francesa, occitana, italiana, alemanya, eslava, etc. És ridícul o provincial o digne de babaus veure, per exemple, com es descobreix les obres de Pierre Bourdieu o de Michael Bakhtin sols després que els nord-americans les hagin descobert. És un exemple de provincialisme evident. La sociolingüística catalana hauria de ser sobretot europea, perquè agradi o no agradi, Europa és el nostre primer àmbit de pertinença, o el nostre principal àmbit de pertinença, no el primer del tot, però un àmbit important. El primer objectiu és prioritzar els problemes lingüístics compartits i amb més gran impacte social, que podrien ser tractats de manera transversal, comparativa i finalment integral. En podria destacar un, el tema de les competències, els usos i les ideologies lingüístiques. Tenim una llarga tradició endemolingüística, de la qual Joaquim Torres és un magnífic exponent, que ens ha permès conèixer les competències i els usos lingüístics declarats. Tenim estudis dels censos des de l'any 80, etc. Ens manquen, però, més estudis sobre competències, usos i ideologies reals. N'hi ha, però falten molt més. I aquí, per exemple, la tradició etnogràfica ajudarà. És possible descriure el paper que juguen els capitals lingüístics, emprant el vocabulari de Bourdieu, en els mecanismes socials d'exclusió i de discriminació. Les tradicions d'anàlisi del discurs, de la pragmàtica, del que s'anomena etnografia de la comunicació, aporten eines per comprendre com aquestes discriminacions es concreten lingüísticament en varietats, en accents i en llengües no oficials o no legítimes. Els camps socials més apropiats, per exemple, per aplicar aquesta perspectiva, són els llocs institucionals on hom decideix sobre l'accés dels ciutadans a serveis o a posicions socials, els gatekeepings and counters, com els anomenen en anglès, la comunicació en les atencions mèdiques, des de l'obstetrícia fins a la gerontologia i en els processos jurídics, la claredat dels missatges de les administracions i de les empreses envers els ciutadans i els consumidors, la riquesa plurilingüe de les informacions a les poblacions mòbils, són alguns exemples paradigmàtics de situacions on les competències, els usos i les ideologies lingüístics tenen uns efectes evidents en la qualitat de vida quotidiana. En aquests camps socials, els sociolingüistes haurien de ser una mena de mediadors, treballant amb la gent i amb altres investigadors en ciències socials. Els sociolingüistes, fins i tot, poden auscultar, no escoltar, auscultar, de tal manera la societat que poden conèixer millor cap on va. El treball dels sociolingüistes permet revelar falles, no en el sentit d'error, sinó falles geològiques, falles ideològiques per tal d'evitar terratrèmols. La xenofòbia, vull insistir una mica en això, el sentiment d'amenaça i de por envers l'altre, s'exacerba sovint per raons lingüístiques. Per això és necessari tant conèixer les ideologies lingüístiques de la població com perfeccionar les ideologies lingüístiques dels que treballem per i amb la llengua. No cal ja esmentar, perquè són prou conegudes i solament mereixen menyspreu o rebuig, les ideologies lingüístiques intolerants i homogeneistes de molts dirigents i ciutadans. Cal també, però, podar i esporgar les ideologies lingüístiques dels sectors, dels meus sectors, catalanistes. Encara caldrà deconstruir els mites homogeneistes, els mites d'unitats westfalianes, com si a cada estat hagués de correspondre necessàriament una sola llengua. Cal també, per exemple, conèixer les ideologies tant dels neoparlants, dels molta gent que està adoptant el català, saber per què ho han fet, com dels qui es mantenen impermeables al català, que també són molts, per què ho són a la llengua i cultura del país. I permetin-me acabar amb una consideració final sobre el paper dels sociolingüistes, que ja l'he tractat fins ara, però vull insistir-hi. L'1 de desembre darrer, el meu diari favorit, que és l'Ara, en algun aspecte per saber el resultat de futbol és millor el Mundo Deportivo, però per alguns altres temes és el meu diari, publicava un reportatge, si algú dels presents ho recorda, que deia com volem ser, i deia cap on aniria. I en cada camp social destacava quin país ens podria fer de model, en una Catalunya sobirana o amb més poder propi. I deia, en promoció cultural França, en esports, justícia i política fiscal als Països Baixos, en turisme a Suïssa, és caríssim però turisme, en model educatiu i en política d'exterior Finlàndia,
en model industrial, sanitari i polític Alemanya, en immigració a Canadà, i en deia uns quants. I acabava. I en llengua? I en llengua el model era Catalunya. Triava que no tenim un model únic. Catalunya no té un model clar de política lingüística a l'exterior. Certament en el passat ens vam inspirar en Quebec, per exemple, ens vam emmirallar en Quebec, però ara el nostre model és únic. Els sociolingüistes dels països, i acabo, els sociolingüistes dels països de llengua catalana, si sabem aprofitar la sinergia de la seva diversitat, podem ajudar decididament a construir un model democràtic i imaginatiu de política lingüística. Les SOCs desitgem que en els propers 40 anys continuï jugant aquest paper clau, que sigui així. El problema sempre és el mateix. No fer massa tard, preveure els conflictes interculturals que, com he dit abans, tenen un component lingüístic. Una vegada obertes les ferides del conflicte, són de mal tancar i els costos de recompondre els teixits esquinçats són molt grans. Els esforços de milers d'hores en serveis lingüístics i en serveis socials poden perdre's en poca estona per polítiques que fossin maldestres, matusseres o directament contraproduents. Podem estar satisfets, doncs, malgrat aquest atac que he dit que no seria cofoista al començament, de la nostra tradició com a grup català, com a associació de sociolingüistes de llengua catalana o com a societat catalana de sociolingüística, aquesta triple troica de noms, podem, n'estic convençut, deixar de ser marginals i contribuir una mica a fer més habitable, a fer més humana la nostra societat des de Salses a Guardamar i des del Castell, des del Castell fins a Fraga. Així, si mantenim aquest spielraum, aquest terreny de joc, de pensament lliure, que hauria de ser una associació de sociolingüistes. Res més. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Emili. Tampoc havíem pensat que això fos un col·loqui que durés molt, però amb l'audiència que tenim, si algú vol afegir algun un comentari, Albert. Dir quatre coses sobre l'Aracil. Perquè jo ja sabeu que hi ha sociolingüistes que són o han estat aracilians, no? Jo no. Fins al punt que algunes dels conceptes centrals de la sociolingüística catalana jo els poso en qüestió i m'agradaria poder-los discutir críticament, com per exemple el de normalització lingüística o com per exemple el d'autoodi. Tampoc no coincideixo amb l'Arcila amb aquesta idea de que la sociolingüística ha de ser fonamentalment engager. Jo crec que està molt bé que els sociolingüistes al màxim siguin engagers, però la sociolingüística no. Això ho diu algú que ve de la tradició marxista, que precisament el Max Weber el considerava burgès perquè diferenciava entre, diguem-ne, el C i la B de C, no? Això era burgès. Jo en això estic amb Max Weber, he canviat molt amb el temps. Doncs, tot i això, crec que llegir l'Arcil és un plaer. Vull dir, els seus textos, tot i que puguis discrepar en moltes coses, són un 10 d'idees noves, no? Encara que estiguin fetes fa molt temps. És molt interessant la seva curiositat intel·lectual, no pel món de la lingüística, sinó per molts altres mons, i des d'aquest punt de vista doncs, crec que algú hauria de fer un balanç una mica equànim sobre la seva obra, perquè a mi em dona la sensació que en aquest món nostre ens hem dividit, bueno, s'han dividit en dos mons, els aracilians que li besen els peus, és a dir, Aracil, paraula de Déu, o bé els que l'ignoren, per diferents raons. No? Llavors, un balanç ben fet, no? De l'obra d'Aracil, tenint en compte que molt bona part és l'inspirador intel·lectual del grup, el tenim pendent. Sí, per cert que jo fa cosa d'un any vaig estar intentant contactar-lo perquè el Journal of Sociolinguistics demanaven de republicar l'article del 65 i no vaig aconseguir, però si algú m'hi ajuda i seguim el seu consentiment podríem
podríem fer-ho. Jo estic totalment d'acord amb el que ha dit l'Albert i efectivament doncs, el Lluís Vicent Aracil va ser un element central en la creació, en l'arribada de la sociolingüística als països catalans i amb la creació del grup català de sociolingüística, entre altres coses perquè ell estava en contacte directe amb els personatges fundadors de la sociolingüística a nivell mundial i tenia uns càrrecs a nivell internacional. Per tant, efectivament, això va ser, independentment de les idees o no, que, doncs ell va ser un element importantíssim, un element clau. Sí. Molt bé, no veig més mans. En tot cas m'agrada molt aquest sentit i considerem-ho doncs, un inici d'aquest doncs, cicle en què volem tenir l'oportunitat de tornar a reflexionar sobre aquestes coses, sobre d'on venim i que on anem tots junts. Us convido a venir a la resta d'actes del mateix cicle. I, en fi, moltes gràcies a tots i fins la propera. Gràcies.